Ja tenim aquí el Club de la Cistella volum 5, per fi! En aquest cas, doncs, la Martina i els seus amics dins de l'escola estan fent segon trimestre de segon d'ESO i es troben, entre moltes altres coses, una qüestió important. Un dels membres del club pateix una malaltia. Aquest llibre, EM, que són unes sigles, l'he escrit en col·laboració i en complicitat amb la Fundació Esclerosi Múltiple de Barcelona, que m'han ajudat molt, m'han presentat un noi que pateix aquesta malaltia i sobre ella doncs, versa una de les trames de la novel·la. És una novel·la d'humor, com sempre, ja ho sabeu. Tots aquests personatges doncs, els hi passen coses realment molt gracioses, però sempre hi ha de fons aquest tema de les conseqüències que pot tenir un primer brot de la malaltia de l'esclerosi en una persona jove. Espero que la disfruteu moltíssim, ja veureu que fa molta gràcia. La Pajarita té una germana superdotada que és molt graciosa i estic encantat que en la meva saga familiar del Club de la Cistella tinguem una aventura més.